Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que us ensenyaré a preparar un pastís massini. El massini és una elaboració d'origen català formada per unes capes de planxa genovesa, trufa, nata i crema clara cremada. És un pastís molt popular per celebracions aquí a Catalunya, tant per festes majors, aniversaris o sants com per casaments. Tot i que avui dia es recorre cada vegada més a altres alternatives, jo sí recordo haver-lo menjat de petit en moltes ocasions així. Es va crear en honor del tenor italià Angelo Massini, després del gran èxit que va tenir en la seva actuació al Liceu de Barcelona a finals del segle XIX. Giuseppe Verdi va dir d'ell: "És la veu més divina que mai he escoltat, com el vellut". Anton Chekhov, en el seu conte La cigala, l'esmenta en la següent oració: "E imaginó que estaba sentada, inmóvil, al lado de Dimov, disfrutando del reposo físico y la limpieza, y que por la noche iba al teatro a escuchar a Massini". Us deixo l'enllaç al conte complet a la caixeta de descripció i, ja sabeu, cliqueu a la campaneta si no us heu subscrit encara. Els ingredients que necessitarem són: per la planxa, 6 ous, 200 grams de farina i 150 grams de sucre. Per la trufa crua, 250 ml de nata per muntar i 100 grams de cobertura de xocolata negra. Per la nata, 250 ml de nata per muntar i 25 grams de sucre. I per la crema clara, 2 ous, 100 ml d'aigua, 120 grams de sucre, 15 grams de mantega, 15 grams de farina de fècula de blat de moro, 25 ml d'aigua i una mica més de sucre per cremar-la. El procés d'elaboració és: preescalfem el forn a 200 graus amb calor a dalt i a baix. Començarem per fer la planxa muntant la meitat del sucre amb els rovells i la meitat amb les clares. Als rovells s'afegeix el sucre i, si voleu, unes gotetes d'essència de vainilla, i les clares es munten amb un polsim de sal i quan ja quasi estiguin s'afegeix el sucre i es bat fins que es formin pics. Aleshores, es barregen les dues coses amb cura, fent moviments circulars suaus amb una llengua. Després, s'hi tamissa la farina en diverses vegades. És important anar afegint-la a poc, que no s'enfonsi, i integrar-la també amb moviments suaus per conservar el màxim de l'aire que s'ha incorporat als ous al muntar-los. Quan ja sigui tot ben incorporat i tingui una textura com aquesta, posem la massa en una màniga i l'escudillem en una safata de forn. Enfornem uns 10 minuts, fins que pugi i es vegi dauradeta, i la deixem refredar. Quan ja sigui freda del tot, ja podem anar preparant la trufa crua. Primer muntem una mica la nata, poquet. Desfem la xocolata. Afegim la meitat de la nata semimuntada i barregem ràpid amb un remenador. Després, incorporem la resta més cuidadosament. Ho podem refrigerar uns minutets mentre tallem la planxa amb la forma que vulguem donar-li al massini,
però no massa estona o quedaria massa dur. Si tenim xarop, pintem la que serà la primera de 3 capes de planxa del Massini. Si voleu que faci un vídeo on expliqui com fer diferents tipus de xarop, escriviu als comentaris. Posem la trufa crua en una màniga i la posem i distribuïm sobre la planxa. Tapem amb una altra capa de planxa, repassem les vores i la refrigerem una estona. Muntem la nata amb el sucre fins que es formin pics ben ferms. És important que estigui molt ben muntada, perquè després ha d'aguantar bé. No volem que tot caigui o s'enfonsi en agafar una cullerada. Pintem amb xarop i posem la capa de nata igual que hem fet amb la de xocolata. Refrigerem una bona estona. Mentrestant, anem fent la crema clara. Posem els 120 grams de sucre i els 100 ml d'aigua al foc. Anem barrejant la farina de fècula de blat de moro amb els 15 ml d'aigua i ho afegim els ous i la mantega. Barregem. Quan el sucre s'hagi dissolt a l'aigua i ja bulli, l'aboquem de seguida a la mescla anterior. Remenem enèrgicament i ho posem en una altra cassola i ho portem al foc sense deixar de remenar fins que espesseixi una mica. Ho passem a un bol, remenem una mica més i deixem refredar. Quan la crema ja sigui freda i el pastís ja porti una bona estona a la nevera, posem la crema per damunt. Si el voleu així quadrat o rectangular, ja podeu tirar el sucre i cremar-lo i ja es pot decorar. Jo amb el rodó ho he fet així, però aquest volia fer-lo en format petit, individual. Per tant, l'he congelat unes 2 hores. Aleshores, tallem les vores perquè quedi més polit i després tallem les peces en les que el vulguem dividir. Deixem a la nevera una estona i quan ja no sigui congelat, abans de servir-lo, tirem sucre per damunt i el cremem. Esperem una mica que no sigui calenta aquesta capa de sucre i ja el podem decorar. Jo he fet aquesta mena de rosetes amb el que m'ha sobrat de trufa i nata. I he posat un puntet de crema clara que també m'ha sobrat al damunt perquè aquesta és la presentació que més he vist des de sempre i que més m'agrada. També he omplert uns gotets amb aquestes sobres i he decorat amb caramel. El Massini rodó d'unes rosetes de nata, cos de xocolata blanca i perletes de xocolata negra. I ja ho podem servir.
Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig. Bon profit i a reveure!